Quina manera de tractar una clienta, Paddy O'Brien. M'has clavat un ensurt de mort. Mira, si vols llogar una disfressa, em sap greu, però em queda poca cosa. Recorda que aquesta nit és Halloween. Oh! I aquest penjoll? Amb una túnica llarga podria ser un druida. No sé pas d'on ha sortit, això. Martin Mystery, el penjoll maleït. La meva disfressa! Gràcies, Java. Ei, per què fas mala cara? Que no estàs animat per la festa d'avui? Java no té disfressa, totes massa petites. Doncs si no en tens, haurem d'improvisar. Voila! Java, el fantasma. Fantasma, quina por. Martin, que el llençol és de l'escola. Oh, no m'ho diguis, segur que ho endevino. Tu a la festa hi aniràs de xafaguitarres? De bibliotecari? D'estaquirat? No hi aniré i punt. Perquè el Halloween és una festa superconsumista, un pretext per vendre disfresses i regals i caramels. Martin diu que caramels de franc. I tant que són de franc. Apa, prepareu-vos per veure la disfressa més guai d'aquest any. Aniré de... Extremo! I amb què es diferenciarà de com vas normalment? Ha, parlo del superheroi, teta. Mira, saps què? Sí que hi aniré a la festa. No em vull perdre l'oportunitat de veure'l amb malles. Ei, s'han equivocat! No s'hi val, trucaré a la botiga de disfresses. No podrien triar un altre moment? Ostres, tu, quina pudor! Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Java el cavernícola, endavant. Hola, nois! Billy, com és que vas vestit de Martin? És la meva disfressa de Halloween. Hola! Ostres, estàs guapíssim, Billy! Tu també, Martin. Els bolquers t'afavoreixen d'allò més. Oh? Una altra prova que demostra que el Halloween s'ha convertit en una bogeria. Hola, Mom. Mola la disfressa. Ei, no és la Mom. És de debò! Paga o plora? Em sembla que no la tens clara, la idea de paga o plora, Mom. No, normalment es dona l'oportunitat de pagar abans d'espantar la gent d'aquesta manera. Vaja, no teniu sentit de l'humor. Seu, Hilda. Qui més vol un globus ocular sec d'Estàrria? Diana? Java? El petit Martin?
Sembla bo, però no, gràcies. Com vulgueu. Anem per la missió d'avui. En Paddy O'Brien, que és l'amo de la botiga de disfresses de Kilbegan a Irlanda, és a l'hospital recuperant-se d'un xoc. Es veu que va sofrir un ensurt de mort. Literalment. Devia ser una broma de Halloween passada de rasca. No ho crec. El Halloween és temps de fenòmens paranormals. M'hi jugo el que vulguis, que aquest n'és un. Espero que tornem a temps per la festa. Java no vol perdre festa. Doncs ja us podeu posar en marxa. Que us ho passeu bé. Esgarrifós. Sí, trobo que aquesta gent s'ha passat molt amb la decoració de Halloween. Això no és decoració, Diana. Estem en una zona morta, un cercle de vegetació seca que indica un camp sobrenatural. No sé si això és un camp sobrenatural, però segur que aquí hi ha passat alguna cosa molt estranya. Molt! Connectaré l'Explora Viscositats. Ultrarellotge activat. Explorar viscositat seleccionat. Anàlisi de dades. La mostra és puré de mores. Què? Ei, si no us fa res, el tastaré. Martin, què fas? No està gens bé que tastis el puré, encara que vagis disfressat de nadó. No hi puc fer més, les mores m'encanten. Ai, senyor, però haurem d'esbrinar d'on ve aquesta escampadissa de puré. Em sembla que és un residu de la força sobrenatural que ha atacat l'O'Brien. I a mi em sembla que les teves conclusions són surrealistes. Vinga, anem a l'hospital a buscar respostes més convincents. Potser ens hem equivocat de lloc. No crec que tinguin pacients en aquesta planta tan sinistra, oi? A Java no agrada hospital. És l'O'Brien, segur, però ara sembla que tingui 30 anys més. Què li deu haver passat, pobre? Allunyeu-vos de mi! Senyor O'Brien, què li passa? Oh, veig que ara toquen adults i fantasmes, oi? Que Déu m'agafi confessat! No, són disfresses de Halloween, senyor O'Brien. Hem vingut a ajudar-lo. Ens vol explicar què ha passat a la botiga? Una clienta m'ha comprat un penjoll per la disfressa. Quan se l'ha posat, s'ha format com un remolí i ha aparegut un esperit malèfic, una banshee. Se'n volia emportar, però me n'he pogut escapar. Com era el penjoll? Me'l pot dibuixar? Què és això? Un cor! Java, agafa el llit! Ara! Vingui, senyor O'Brien, aquí corre perill! No! Allunyeu-vos de mi! Ja el vindrem a buscar després. Ara toquem el 2. Hem de sortir per aquí. Corre!
ofegues en un got d'aigua. Gemma! La reixa aguantarà, oi? Sí, però per si de cas... Ultrarellotge activat. Com és que ara s'ha rendit tan fàcilment? Por de Java. Potser sí, però em penso que ha sigut un avís. Els corps porten presagis de mala estrogància. O potser venia a buscar l'O'Brien i ha tornat al dormitori per endur-se'l. Vinga! No hi és. Ei, mireu, més puré de mora. Per tant, el corp està implicat amb el que ha passat a la botiga. I això també el relaciona amb la clienta i el penjoll que ha dit l'O'Brien. Oh! No? El dibuix! L'escanejaré i l'enviaré a en Billy. El centre ens aclarirà el significat d'aquest símbol. Mentrestant investigarem si al poble han passat més coses estranyes o fora del corrent. Halloween a part. He tingut molta sort amb el primer recluta, Paddy O'Brien. Ets petit, però molt hàbil amb les mans. Feliç Halloween! Pagau plora! En voleu un de cada? Vinga, agafeu-ne una altra. Tu també, dona. Diana, aquesta nit dones la campanada sense disfressa. Ja, vaig amb un fantasma enorme i un nadó gegant i sóc jo la que dona la campanada? Ja batem fred. Perquè som en una altra zona morta. Més gran que l'altra. Mireu! Ei, ei! No us baralleu! Ei, però què fas? Ostres! Un bombó de mores! Deu ser boníssim! Ei, treu-te la màscara, coi de... Ah? No és una màscara! Ah, Martin, em sembla que tenim un problema. Martin? Martin! S'ha convertit en un nadó, com el de la disfressa, com els esperits malèfics. Millor avisar Billy. Billy, ets aquí? Sóc la Diana. Ho sento, encara no he trobat el significat del símbol. Resulta que la Hilda és al·lèrgica als globus oculars d'Stària. No t'enrotllis. Ens defensàvem d'uns esperits malèfics i tot de sobte en Martin s'ha convertit en un nadó. Un nadó de debò. La gent es converteix en la disfressa que porten. Et necessitem aquí, Billy. Ostres! Com si no fos prou infantil, el meu germà. Ei, què és aquest moc? Bombons farcits de mores. I l'altra meitat del símbol. I si no m'equivoco, això és la marca de la Carlin, l'esperit celta que governa l'altre món des del Halloween fins a la primavera. Però com ha arribat aquí? La paret que separa el nostre món del món dels esperits és més fina per Halloween. I d'alguna manera l'ha pogut traspassar. El penjoll! Deu permetre que la Carlin posseixi la persona que se'l posa. I m'imagino que també està darrere dels bombons de mora. Els bombons que converteixen la gent en la disfressa que porten. Entesos, ens tocarà plantar cara a un esperit molt potent. No tenim idea de què vol i no tenim en Martin.
Dona, per mi serà un honor ocupar el seu lloc. Però només per aquesta missió, Vaja, tu ja vas disfressat per la festa. Fantàstic! Pararem els peus a la Carlin. Però com ens ho farem? Si no sabem on és. Cap allà. Si ens guiem per aquests monstres tan horribles i pel sinistre rastre de Carmel, ha de ser per aquí per força. I això vol dir que ja és hora d'investigar una mica. Ah, exactament el que hauria dit en Martin. Bombons. Molts bombons. N'hi ha prou per tot un exèrcit. Un exèrcit, és clar. El món dels esperits no és prou gran per ella i la Carlin també vol governar el nostre món. Vinga, nois, li hem d'impedir. Però no plora! Agafeu-li el penjoll! O'Brien, encarrega-te'n! Ei, tu! Tap de bassa! Qui t'ha deixat sortir de la capsa de cereals? T'ensenyaré a ser més educada quan parles amb un follet. Treu-me les mans de sobre, tros de neandertal! Ha insultat en Java, dolent, més que dolent. No et moguis d'aquí. Ui, aviam si neteges una mica el jardí. Enrere, mortals! No em podreu derrotar! Aquesta nit sóc invencible! No teniu res a fer! Vaja, ja veig que saps fer uns quants truquets de màgia, però això no et servirà de res contra l'enginy dels humans. Oh, dels extraterrestres. Ja el tinc, com si fos en Martin. Molt ben fet, Billy! Torna'm el talismà! Gela. Què ha passat? Pavi O'Brien, què hi fas aquí? Carly! Encara està posseït? Quan deu durar l'efecte dels bombons? Billy! Comprovo com està en Martin. Quants dits veus, col·lega? Encara és un nadó. La Carlin no ha tornat al món dels esperits. Martin, no! Desgraciats! Us creieu que us desfaríeu de mi tan fàcilment? Saps que fas una pinta molt ridícula? Mira qui parla! Portes la disfressa més patètica que he vist en tota la nit. Ah, no és una disfressa! Jo ja fa temps que no hi crec en el Halloween. Llàstima, perquè quan arribi l'alba serà Halloween per sempre més. Hivern i caos permanents. I no podreu fer res per impedir-ho. Perdoneu, us faria res deslligar-me? Vinga, nois, que la podem atrapar. Billy, tu ves l'últim. Java, tu davant. Vinga! No puc lluitar contra en Martin. És el meu heroi. Java? No poder fer mal a Martin, ser un nadó. Doncs jo em moro de ganes de barallar-m'hi. És un pesat insuportable. Ultrarellotge activat. No fer mal. Diana, agafa'l! Billy, agafa'l! Java lluita contra ocell. Xarxa X seleccionada. Ho sento, Martin. Oh! Perfecte! No aguantarà gaire estona. La Carlin va sortir del món dels esperits amb el penjoll, però com li tornem a enviar? Trencar penjoll. Si ho fem, la deixarem atrapada aquí. Però els bombons feien el mateix efecte que el penjoll. Potser, si en donem una a la Carlin, hi haurà de tornar. Una mena de bioretroalimentació espiritual. Ho podem provar?
Ei, nanos, què hi faig a la xarxa X? Marty! Sisplau. Molt bé, tropa. Martin, Java, em sembla que arribareu a temps per la festa. Escolta, Mom, si no et fa res, ens estimem més celebrar el Halloween a Kilbegan amb en Billy com a recompensa per la seva ajuda. Ja veig que els ha posseït l'esperit de Halloween que impera Irlanda. Ens n'anirem tu i jo soles, Diana. Ho sento, però jo també em quedaré aquí. Ara et quedes? No deies que el Halloween és massa consumista? He canviat d'idea. Si no fos per la vegetació seca, el corp, el follet verd i la banshee ansiosa de poder, això és més divertit del que em pensava. Sobretot quan tu t'has convertit en una criatura de bolquers enorme. Sí, ja m'ho pensava, que et faria gràcia. Eres un perfecte extremo. Ara caramel? Sí, però res de bombons casolans. Fet!